Desenes de famílies han visitat l'Institut Lluís de Peguera en la jornada de portes obertes per tal de donar a conèixer el centre abans de la preinscripció per a l'alumnat d'ESO i batxibac del curs 23-24. El Lluís de Peguera està ubicat al centre de Manresa, en un edifici històric i amb unes parets que guarden alguns episodis clau de la història de la ciutat. Destaquen espais com la biblioteca, la sala d'actes o la pròpia entrada al centre. Tot i això, es tracta d'un edifici molt modernitzat, amb instal·lacions totalment adequades a les necessitats d'alumnes i professorat i equipades amb noves tecnologies que adquireixen una importància cabdal en el procés educatiu. L'Institut Lluís de Peguera és una escola equitativa, inclusiva, orientadora i de benestar individual i col·lectiu. Per tal que tot això sigui possible, és indispensable un projecte compartit, col·lectiu, on tot el professorat hi treballi de forma conjunta. A més, el Peguera té autonomia de centre per consolidar la transformació ja encetada, assegurant la qualitat a tots els nivells educatius. La proximitat entre alumnat, professorat i família és bàsica en el procés educatiu del Lluís de Peguera. Volem que entre els tutors i tutores, professors, professores i noies, i també amb les famílies, s'estableixi aquest vincle. Un vincle que en el fons és un acompanyament pròxim a l'alumnat. Aquest vincle el potenciem amb les hores de tutoria i també amb les hores de treball globalitzat. Ja des de l'inici de l'ESO es planteja el mètode de treball globalitzat. Es parteix d'un tema, problema o proposta que permet múltiples solucions vàlides i que requereix la creació d'un producte final. Es comença a treballar a través d'un encàrrec real que planteja alguna institució de la ciutat, com el que, per exemple, ha fet aquest curs la comissió organitzadora de la Fira Ecoviure. La prioritat és la formació integral i continuada de l'alumnat. Això permet posar el focus de l'avaluació en el marge de la millora individual. Mira, el treball qualitzat el més important és que és una formació integral, sí? Llavors, la manera de fer-ho sí que fem treball en grup, en petits grups, però sempre anem a acotar-ho per anar a buscar com treballen els alumnes de manera individual. Al Peguera volem ser motor de canvi per aconseguir una ciutadania crítica i solidària que vetlli per una convivència pacífica, responsable i conscient.